amor todo es empezar. Si él te lleva a un sitio oscuro, que no te asuste la oscuridad, pues casi nunca se está seguro si es por amor o por algo más. En el amor todo es empezar. En el amor todo es empezar. Si tú notaras que es un tormento y no se acaba de decidir, para ayudarle es el momento de que enseguida le des el sí. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Liebe, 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 ay. Qué desastre si tú te vas. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. En el amor todo es empezar. En el amor todo es empezar. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Liebe, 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 ay. Qué desastre si tú te vas. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. José, ¿cómo lo llevas tú por ahí? En el amor todo es empezar. ¿Lo llevas ya bien? ¡Ay, aquí ya he terminado! Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Explota, explota, me explota. A ver, ¿cómo lo llevas tú? Yo, Vine, Monty, vine. en resignación. Oye, José, ¿Qué? ayúdame a colocar el sofá. Va. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Explota, Coco, dime, Coco. ¡Libre, libre, libre! Es que Pobre lorito. hay que estar todo en el seu puesto, José. explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Otra. Va. Libre, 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 No cal que vingues ja, no cal que vingues. No cal que vingues ja, no? Ai, Si ja... Es que, oye, jo n'he teixat molt allí en el comedor, eh? No, I tot això què? Ah, mira, tot això és que té que estar la casa impecable, eh? Així, no, molt bé, molt bé, molt bé. Però això, tot això, ciris... Ai, mare. Allí, tot això n'hi ha que expulsar-lo també, José. Què? Tot això n'hi ha que expulsar-lo. Posar? Mira, les veles que estiguen visibles. Però què estan decidint avui així? Mira, que estiguen visibles les veles, eh? Ahí, un gotet d'aigua, que és molt important també l'aigua. Fotre. Ui, mira, chico, quina taula més bonica. Hola, lleva això, dóna-li a Gastón. Espera. I això també, i el bató. Porta, ja està. Què tal està tot? Vale. Espera. El menjador m'ha quedat... Jo no puc veure un quadre tort, eh? Vale, pues ja està. Mira, ese està tort també, eh? L'altre també. Vols explicar-me què estan de Siri? Monty! Ja està. Ara quan vingui la nostra invitada no es podrà queixar la de coses que li hem portat, eh? Vine que te lleve la posta, me cariño, vine. Això ho llevem o què passa? Tot això? No, tot això ho dices ahí, José. No m'ho trastoques. Per favor, ara t'ho explique. A veure, Monty, que t'has ficat baix la taula també tu? Un poqueu. Ai, Sina. Ai, la Lilina! Ja està, cariño, ja està. Quanta paciència he fet. Ja està. Ai, la casa com ha quedat. En quantes coses. José, és que mira, no he pogut explicar-te. Saps que ahir, quan me vas cridar per telèfono, estava de compres. Ai, quina suar que ha agarrat. A veure si Gastón me deixa un ventall o algo, un abanico, eh, Gastón? Ja. Ai, deixa'me la teua foto. La meva foto? Sí, per què servís també, a part d'estar ahí tot el dia sense fer res? Calla. Vaig estar. Xica,
Mira, José, Explica. t'ho explique. És que quan me vas cridar per telèfon, que estava comprant... No, ja m'ho pensava. Ja està de compres. Pues és que he anat a comprar tot això perquè avui ve una amiga a dinar a casa. Per cert, li he dit a Gastón que mos faci l'arròs al forn que tant li agrada. Que a ella li agrada moltíssim l'arròs al forn. Sí. Una invitada d'excepció. És molt amiga meua també, i entonces li he dit que vinguera a dinar a nosaltres. Sí, i com jo sé que totes coses li agrada moltíssim, doncs he dit, xica, vaig a comprar unes quantes cosetes perquè se senta com en la seva casa. Sí. Vale? Però encara no m'has dit qui és. No és una sorpresa, ja vindrà, ja entrarà, és una sorpresa. És una sorpresa per als nostres amics i amigues i per tu també. Perquè tu també la coneixes, també te fa molta gràcia. Sí, però és una sorpresa que t'he reservat per avui. Bueno, bé. Lo que passa que menys mal que avui l'hem agarrat en temps perquè en tota la casa desmunta, si mos veuen els nostres amics, com tenien la casa, José, ja no falta més que m'agarren en el llit, alçant-me pel matí. T'ha pegat pel ciri i per la neteja. Sí, avui sí, perquè és que jo volia que estiguera tot, mira, en el seu punto. A més, has llevat el sofà de la paret, has vist 4 pelaets i ja vols pintar-ho tot de nou. Això també. Com ho sabies, t'ho he dit ja? Quan t'has vist els 4 pelaets que n'hi ha darrere del sofà, a la paret... És que estic tan emocionat que ja no sé el que t'he dit. És de veres, és que me tinc ganes de repintar-lo tot. És que estic cansat ja d'este color. Pegar-le un canvi a la casa. 4 dies que estem? Que 4 dies, si portem ja 3 mesos en esta de decoració. Tu saps que jo per això me canse de seguida. Xico, que sí, que en el canvi està l'originalitat. I la moral alta, què fa falta? Si a nosaltres 2 brotxalls i tenim la casa repintada de nou. No necessitem a person necessitem. A person. Vaig a pels periòdics i vinc en seguida. No, m'has deixat en l'entradeta, Ah, vale. ja els va comprar. Ah, sí, vale. Doncs vinga, encara tens temps perquè ja... Encara tens temps... No, ja no tens temps, José. Hola! Hola, bon dia. Buenos días, ¿cómo estamos? Amics i amigues, bé, pues sí, jo un poquet acalorada perquè, bueno, pues no sé si vostès ho han vist, espero que no, però és que, mira, hem tingut un matí de lo més moudet. Pues un poquet de neteja, ahir vaig anar de compres, volia decorar perquè tenim una invitada de secció avui i volia donar-li una sorpresa. En fi, jo crec que com de costum segur que mos han vist. Per què anem a... Jo sé que Gastón me dius que no, i després és que sí. Jo el veig en el resum de la setmana que mos ha pillat. Bueno, pues no passa res. Així estem de nou, en tots vostès, com entre... Sí, entre coses i casos. A mi ja no me ve de nou. Què volen que es diga? Que mos vegen així el tracaleo que monten de bon matí? A mi no me ve de nou. Per això ja mos té igual. Mentre no mos pillen en el llit que diu Carol, prou. En fi, molt bon dia, amics i amigues. En el llit mos han pillat, José? No, de moment me pense que no. De moment me pense que no. Això dic jo que mentre no mos pillen en el llit... Xico, que sus m'has donat, se m'ha mogut el marcapassos i tot. Ja te s'ha desplaçat. Ai, no, mira quina tremolor m'ha agarrat i dius que mos han pillat... Ja saps el que t'ha dit el metge, respiracions profundes.